Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. L'any 1918, Vicenç Albert Ballester va idear la bandera estelada. Ballester, tot i que professionalment era pilot de la Marina Mercant, va passar a la història pel seu activisme nacional en defensa de la independència de Catalunya. Va pertànyer a diferents col·lectius sobiranistes i fins i tot va organitzar els actes commemoratius de l'11 de setembre de 1908, la qual cosa el va portar a la presó. Vicenç Albert Ballester no signava amb el seu nom, sinó amb l'acrònim VIC, Visca la independència de Catalunya. Més endavant, la seva signatura va evolucionar cap a VICME, Visca la independència de Catalunya i mori Espanya. Durant la seva vida va impulsar diverses campanyes internacionals donant a conèixer les aspiracions nacionals del poble català. Val a dir que existeix un precedent de possible estelada que data de l'any 1908. És una instantània feta a París on es pot veure una senyera a les dependències d'una entitat catalanista amb un estel al mig, possiblement de color blanc dins d'un rombe. Al ser la foto en blanc i negre no ho podem saber. El cert és que l'estelada clàssica de fons blau està inspirada en la bandera de Cuba. Ballester visqué durant uns anys en aquest país caribeny, el qual admirava per haver fet front a l'imperialisme espanyol. De fet, el color blau pren un significat derivat de la Revolució Francesa, tot simbolitzant el poble, mentre l'estel blanc significa la llibertat. Aquests mateixos colors, presents a la bandera francesa, també els trobem a la dels Estats Units. Molt més tard, l'any 1968, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, el PSAN, va voler canviar el color de l'estel, en sintonia amb els països socialistes, que el lluïen de color roig. El fons groc només va ser una decisió estètica. Només la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, manté avui aquesta estelada com a oficial de la seva organització. En el nostre temps podem veure estelades tant amb el triangle groc com blau, sense que generalment al darrere hi hagi cap component ideològic concret. Escollir una versió o una altra, per a la majoria de la gent és més una qüestió de gustos que de cap altra cosa. Així, encara que podem considerar una estelada, la blava, com la tradicional i l'altra, la groga, com la socialment reivindicativa, el significat final és el mateix, l'anhel d'una Catalunya independent. Com a anècdota, podem dir que, d'una manera col·lateral, la bandera estelada va onejar durant la Primera Guerra Mundial als camps de batalla europeus. Això va ser així gràcies als combatents voluntaris catalans que la lluïen amb un disseny força peculiar, un rombe blau al mig de la senyera amb un estel de color blanc. Possiblement es tracta de la mateixa bandera que abans hem comentat i fotografiada a París. Finalment, cal dir que l'estelada mai no ha estat una ensenya considerada com la bandera oficial de Catalunya, ni tan sols pels seus primers impulsors. L'objectiu de l'estelada ha estat, fins ara, únicament reivindicatiu i de combat. El seu creador, Vicenç Albert Ballester, va deixar dit que, quan Catalunya sigui independent, onejarà, segons deia, la bandera de les 4 barres, la bandera catalana, sense estels, sense blaus, però amb tots els honors, ben alta, ben dreta i ben sola. Benvolguts oients, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.